Soc Gloria Lloguero, soc metge d'urgències de l'Hospital Universitari Arnau de Vilanova i Lleida i soc l'investigador principal de l'ERLAB, grup de recerca en urgències i emergències. L'any passat vaig tenir l'honor de guanyar el Premi de Recerca a l'investigador jove de l'ICS, un reconeixement que em va fer molta il·lusió i que va ser un honor perquè volia que fos també un reconeixement a tots els nostres companys d'urgències que realitzem recerca en el nostre dia a dia i que moltes vegades passem desapercebuts. Us animo a que participeu en aquesta jornada de recerca, la nostra, en la que és una oportunitat per conèixer-nos, per ficar de valor tota la recerca que estem fent dia a dia als nostres hospitals i als nostres centres d'atenció primària i que puguem conèixer quins són els projectes que s'estan portant a terme i veure quines vies de col·laboració podem tenir. La jornada de recerca de l'ICS és un punt de trobada molt important. La nostra jornada de recerca, en la que hem de poder treure pit de tot el que estem treballant dia a dia i poder plantejar entre tots quines són les estratègies i línies de treballar per la recerca en els propers anys a casa nostra, a l'ICS. Us animo a participar i ens veiem. Moltes gràcies.